Salutacions! En partit jugat el passat dissabte i transmès per aquest mateix canal de YouTube, el Lloret d'Albert Batllucera li va clavar 3 gols a la Jonquera, deixant a l'equip fronterer tercer per la cua, mentre que els gironins queden descens a la classificació. Una victòria que comença amb aquesta rematada de cap d'Àlex Fajardo, empat a la Jonquera al minut 31 amb aquest gol de Diarra Daodi. Encara la primera part de nou, Àlex Fajardo fa el segon, tota la segona part amb el 2-1 al marcador, i el tercer del Lloret arriba de penal al minut 91, temps afegit, gol de Peque. Podeu recuperar aquest partit sencer, si voleu, aquest mateix canal de YouTube, mentre marxem al camp dels germans Gonzalvo per veure la victòria del Mollet per 3-2 contra l'Escala. Aquest és el primer gol, gol de Víctor, minut 21 de la primera part, i de seguida l'empat de l'equip gironí, gol de Bocci de cap, després del llançament d'aquesta falta, minut 30 de partit. De nou es torna a avançar el Mollet, el marcador, Mollet, samarreta blanca i vermella, amb aquesta jugada que sembla que no acaba d'entrar, però qui posa la cama final i envia la pilota a la porteria és Cadmo. Minut 49, 4 de la represa. Torna a empatar l'Escala. En aquest cas Lluís, a 4 minuts pel final, amb total tranquil·litat, l'atura, la controla i cap dins. 2-2, i el marcador final s'estableix al minut 93, en el que seria l'última jugada del partit. Aquí teniu José, l'extrem que va sortir a la segona part, just al minut 46, i com la centrada de José la remata in extremis Mirage, que feia només 20 minuts que estava al terreny de joc. I de Mollet a la Verneda, bon partit el que vam veure entre l'equip gris-grana i el conjunt groc i negre. Es van avançar els locals, però només començar el partit, minut 2, Cañardo de Javi Ruiz, que deixa petrificat a Joan Compte, el porter del Mataró, que no pot fer res per evitar el gol. Es torna a avançar el Júpiter al minut 21. Patrick remata de cap amb molta precisió aquesta centrada des de la banda esquerra. No estava gens malament fins llavors pel conjunt de Paco Hidalgo. 21 minuts de partit i et poses 2-0. Però el Mataró va tirar d'ofici, de qualitat, i aquest és el primer. Com retalla diferències el Mataró amb aquest golaç. Com salta! Com salta Àlex Cirera. Minut 30 de partit i el 2-2. Encara també a la primera part, minut 36, serà Joel Marín. Mireu. Joel Marín, per mi, el gol de la jornada. Com s'ho prepara, com mira el porter, com la clava, amb quina potència, col·locació, ho té tot. I d'aquesta estimada barriada barcelonina marxem al Municipal de Manlleu per veure la segona victòria del conjunt local a casa aquesta temporada, tot gràcies a aquest mega Cañardo de Bellido. Mireu des de quina distància li fot a la pilota i com aquesta entra a l'esquerra del porter Víctor. Imparable! Un Manlleu que queda 12, mentre que el Parets queda penúltim. I l'últim partit del resum, la victòria clara per 0-3 del Vic d'Albert Càmara al camp del Llagostera B. Es van marcar 2 gols a la primera part. El primer és aquest, el gol de falta directa aconseguit per Peque. Minut 12. Un Vic que aconsegueix amb aquesta la segona victòria fora de casa pel conjunt d'Albert Càmara, compta ja amb 9 punts, 3 victòries i 2 derrotes, mentre que el Llagostera B és últim a la classificació. No ha guanyat encara cap partit. Mireu com perd la pilota ara Bautista, i la contra del Vic és autènticament mortal de necessitat. El gol de Sureda, només 17 minuts de la segona part. Amb aquesta diferència i amb aquest temps de partit disputat, poqueta cosa podia fer el filial gironí, perquè ja a la segona, minut 10 de la represa, va venir el tercer i definitiu gol, la rematada de cap de Marc. Minut 55 de partit. 3 punts pel Vic, la setmana vinent rebrà el Júpiter, com sempre dissabte a les 4, mentre que el Llagostera B visitarà el camp de l'altre filial, Girona B. Aquests són els marcadors després de disputar-se la 5a jornada al grup 1 de la primera divisió catalana. Lloret 3, la Jonquera 1, ha descansat el Sabadell Nord. Fundació Esportiva Grama 0, Girona B 0, Mollet 3, l'Escala 2, Rubí 1, Palamós 3, Júpiter 2, Escola de Futbol Mataró 2, Escola Esportiva Guinegüeta 0, Tona 0, Manlleu 1, Parets 0 i Llagostera B 0, Vic 3. La classificació que encapçala el Palamós ha guanyat els 15 punts. Segon és el Girona B amb 13, tercer l'Escola de Futbol Mataró amb 11 punts. Quart lloc per Mollet, Vic i Sabadell amb 9 punts. Setè lloc per la Fundació Esportiva Grama i l'Escola Esportiva Guinegüeta amb 7 punts. Amb 6 punts l'Escala, Lloret, Rubí i Manlleu. Amb 4 punts el Júpiter i el Tona. Amb 3 punts la Jonquera, amb 1 punt el Parets, i tanca la taula Llagostera, que encara no ha puntuat. Gràcies per seguir la primera divisió catalana i fins la propera setmana.